professor, bon dia. Es va crear perquè ens va arribar a les mans un programa molt interessant, un software que era per nens que tenen i persones que tenen dislèxia, i llavors el que vam veure que aquí a Barcelona, a Espanya, no hi havia res semblant, el vam traduir, el vam adaptar i aquí estem, vam formar l'empresa. Tots els programes tenen en comú que són programes que serveixen per fer un aprenentatge multisensorial. O sigui, tots els programes arriben als nens tant per via auditiva com per via visual i això els estimula molt. Després hi ha programes específics per cada trastorn de l'aprenentatge. Tenim el DI3, que és el programa amb el que vam començar, que és per nens amb dislèxia, que el que fa és que són veus sintètiques que llegeixen tot el que surt a l'ordinador, tant textos electrònics com escanejats, i després també ajuden a escriure i llegeixen al mateix temps allò que escrius. I després hi ha altres programes més específics, com per exemple el Memotiva, que són més específics per nens amb dèficit d'atenció o hiperactivitat, i aquest programa el que fa és que treballa la memòria a curt termini. Tenim un centre de reeducació en el que fusionem la logopèdia i psicologia tradicional amb l'ús dels nostres programes. És a dir, que fem un diagnòstic, una valoració, i llavors fem servir amb aquests nens i treballem amb aquests nens amb els nostres programes i, evidentment, també fem servir la logopèdia i psicologia tradicional. Els nostres programes van destinats tant a famílies que tenen fills amb algun trastorn de l'aprenentatge, com a professionals que tenen centres de reeducació, com també van destinats a escoles i centres educatius, perquè a les escoles els professors d'educació especial poden fer servir molt bé aquests programes amb els nens que tenen algun tipus de trastorn de l'aprenentatge.